Les dones de Badalona reivindiquen els seus drets en el seu Dia Internacional. Ho han fet primer en un acte organitzat per la Federació de Dones de la ciutat amb la lectura de missatges sobre els drets de les dones en les etapes de la seva vida. Un acte que ens explica la responsable de la Federació de Dones de Badalona, la Rocío Mateos. Los grupos y vocalías que componemos la Federación de Donas de Badalona habíamos pensado que teníamos que hacer un esfuerzo en unir qué necesidades todavía tiene la mujer en el siglo XXI y cómo pensamos que podía ser visible, pues con unos carteles desde que la mujer es bebé, niña, hasta que la mujer fallece, porque en todas las etapas de la vida tenemos unas carencias que cubrir. Entonces era mejor hacerlo visible, ¿no?, en unas imágenes y con unos textos. Lo que queremos es, pues eso, visibilizar todavía qué carencias tenemos, porque muchas veces nos dicen, ¿cómo es posible que todavía tengáis carencias? Pues sí, todavía hay carencias y retrocesos, retrocesos en la educación, en la sanidad, en muchos temas que la mujer hemos tenido que luchar mucho durante muchos años. Y tenemos que seguir, o sea, no podemos enmudecer, tenemos que continuar cada una en la parcela que nos va tocando, pero sí que tenemos que continuar con esta lucha de hacerlos visibles. Hemos cogido el tema de la soledad, que es muy abundante desgraciadamente, en mayores y en no tan mayores. Aguantar cada dia i darrere d'aquell un altre, i que cada dia em quedava un menys pel final, i així s'aguanta un any o el que toqui, i ja estaràs curada i hauràs guanyat. Mediadores familiares, un modelo de envejecimiento y una fuerza de amor incondicional para sus nietos. Has dedicado una parte de tu vida al cuidado de tus hijos. Cuando quieres reincorporarte al mercado laboral, estás obsoleta. Qué importante es para la mujer tener un lugar de ocio, algo a la que toda persona tiene derecho y la obligación de sacar tiempo para ello. Nostra qualitat de vida necessitem assistència domiciliària, fisioterapeutes, psicòlegs, logopedes, residències, centres de dia. També els nostres grups seguim reivindicant millores en el transport públic. Després de criar uns fills, cuidar uns pares i treballar sense cotitzar, vull una bellesa digna. Així, les dones de Badalona han alçat la seva veu per denunciar les mancances i els passos enrere en la lluita per la igualtat, que encara es troben, com per exemple la llei de Gallardón, que carrega, segons s'expliquen, contra la llibertat de les dones per decidir sobre la seva maternitat. La libertad individual, por un aborto libre, seguro y gratuito. De fet, aquest punt ha marcat la polèmica en la celebració institucional del Dia Internacional de la Dona. Aquest acte ha omplert de gom a gom el Teatre Zorrilla i sota el fil conductor de Dona i Cultura ha comptat amb la participació de les actrius Anna Moliner i Cristina Solà i també de l'escultora Susana Ruiz. Tot barrejat amb actuacions de la companyia de dansa de Marisa Ayudes i la interpretació d'una peça musical a càrrec d'alumnes del Conservatori Municipal de Música de Badalona. La polèmica ha esdevingut quan les dones han retret al govern local haver canviat el manifest que aquest govern havia anunciat com a manifest unitari. Sobre todo se ha olvidado en el manifiesto decir que las donas tenemos derecho a decidir. Sobre todo eso, las donas tenemos derecho a decidir. Moments emotius de la celebració del Dia Internacional de la Dona en Badalona, el lliurament de premis Trencant Invisibilitats, que enguany en la seva 11a edició el premi individual s'ha atorgat a la nedadora Mireia Belmonte, absent a l'acte per motius de feina. I el premi col·lectiu ha estat per la tasca voluntària de l'Associació de Familiars de Malalts d'Alzheimer, pel suport que donen a les famílies que conviuen amb persones que pateixen aquesta malaltia. Premi que ha recollit la presidenta de l'entitat, Anna Espí. És una alegria perquè penso que es reconeix tota una tasca que fa l'associació de donar-se a veure i de l'esforç que estem fent
per reconèixer aquest tipus de malalts, el suport que necessiten totes les famílies que tenen malalts en aquest moment amb aquesta malaltia d'Alzheimer i que és important. La dona és la cuidadora per excel·lència, però jo no voldria deixar que tenim encara un parell o tres d'homes dintre de la Junta i que també col·laboren, o sigui que el cuidador també és important i el cuidador que reforça el paper de la dona i que l'entén i que la cuida, que cuida la seva família, penso que és molt important perquè demostra que no tots els homes pensen que la dona és una persona que és menor. Així, un any més, Badalona ha celebrat el Dia de la Dona, on s'ha fet visible la tasca diària, el treball que les dones fan en xarxa durant tot l'any. Una celebració on les dones han alçat la seva veu per reivindicar els seus drets.